El Reus Deportiu Virgínies va necessitar prop d'un minut per avançar-se en el marcador. Queco Compaño va perforar la porteria de Martí Serra amb un potent xut des de més enllà de l'àrea. Poc després, David Jalmà va tenir l'opció de començar a deixar el duel encarrilat des del punt de penal, però el porter local ho va evitar. Qui tampoc va marcar des de la pena màxima va ser Andreu Tomàs, que es va topar amb un imperial Càndid Ballar. Quan faltaven 5 minuts per arribar a la mitja part, Sergi Folguera va aprofitar una assistència de Tomàs per fer l'únic gol dels locals en els 60 minuts del partit. A la represa, el Reus va tenir opcions de fer el segon, però qui el va marcar va ser el Lleida a través de Bruno Di Benedetto. Un golaç que va ser anul·lat perquè el jugador francès va aixecar massa la bola. Càndid Ballar es va erigir en una assegurança de vida sota els pals, evitant que els visitants marquessin des de la falta directa primer i després, ja en la pròrroga, en la doble ocasió clara de gol. Quan semblava que el partit se n'aniria als penals, un xut d'Andreu Tomàs va topar amb Di Benedetto i el refús se'l va emportar Marc Julià, que va assistir a Compaño. L'italià, amb sang freda, va definir a la perfecció amb un ganxo i contraganxo per donar la victòria al Reus. Molt content, molt orgullós del meu equip, penso que ha treballat molt bé contra un gran rival que avui tenia una oportunitat molt gran. Però bueno, això no s'ha acabat, ni es va acabar dissabte passat, ni s'ha acabat avui. Que el meu equip ha cregut fins l'últim segon i han treballat molt, han tingut molta fe i a vegades aquests cops de sort també es busquen. No? S'ha demostrat que els partits de play-off, cada partit és diferent, cada partit és una història. Dimarts veurem a veure què passa. Aquest dimarts, a partir de les 9 del vespre, el Palau d'Esports viurà el tercer i definitiu partit dels quarts de final del play-off entre el Reus i el Lleida.